нам требуется нам. Иванюка, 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 Муна Вани Зунгука, Вани Зунгука, Вани Зунгука, Вани Зунгука, Вани Зунгука, Вани Зунгука, Ватака Кунина Няма. Aquí estem per sobre dels 4.000 metres i bueno, el pas és molt, molt a poc per aclimatar. Al fons es veu el Kilimanjaro. Pot veure tots els portejadors que venen de les diferents companyies. Això sembla l'Everest. Lava Tower. Avui, el tercer dia del trekking, ens trobem al Lava Tower Camp, que es trobem a 4.600 metres d'altitud. Avui és dia d'aclimatació, bàsicament. Hem partit del camp del Xira 2 a 3.800 metres, crec. Hem pujat fins aquí i ara baixarem i farem camp a 3.900. I això és tot per avui. Bueno, ja estem arribant al campament d'avui. És el que es veu aquí al final. Estem una mica cansats perquè hem fet molta altitud i bueno, ganes d'arribar allà. Aquí el Joan i el Jordi jugant a ràpides. Tenim totes les tardes lliures, així que matem el temps com podem. Però aquí no es pot fer una altra cosa. Mira, les vistes del Kilimanjaro des del Barranco Camp. Ha sigut la ruta bastant llarga, hem arribat a Lava Tower, fet unes 3 hores. Allí hem dinat, on feia molt de vent i molt de fred, i després hem baixat i estem aquí, al Barranco Camp. I bueno, demà, a principi, serà una etapa senzilla. Avui hem aclimatat a 4.600 i demà pujarem a 4.700. Els companys i socis Jesús Roig, Jordi Arn, que juntament amb el company Joan Ferran han assolit aquest mes de setembre del 2019 el Kilimanjaro, el sostre del continent africà, de 5.890 metres. I és, doncs, la veritat és que és un orgull per l'entitat perquè doncs, feia molts anys que no s'assolia un cim d'aquesta alçada. No? Sí que crec recordar que és la quarta vegada que s'assoleix el Kili, després l'any Joan Manuel Hernández, després l'any 87, l'any 96, que es va assolir per tercer i últim cop, i ara doncs, s'ha tornat a fer un cim d'aquesta entitat i aquestes característiques. Doncs, la veritat és que és per estar contents i això esperem que en el futur doncs, continuï engrescant la gent doncs, que pugui fer i doncs, perquè pugui assolir més objectius d'aquestes doncs, característiques, que això, a banda de la satisfacció personal,
doncs és un motiu de satisfacció per l'entitat, perquè vol dir que la gent doncs té ganes i està molt activa. Totes les felicitacions de l'entitat cap a ells, doncs, per haver assolit aquest cim que tampoc és gens fàcil. Tots els cims tenen la seva dificultat i tampoc és tan fàcil doncs, anar-te a un altre continent a fer un cim d'aquestes característiques.